El número 1 d'avui costa menys de 20 euros i et fa sentir com una superheroïna del gimnàs. Descobreix el top 4 de roba esportiva ajustable per a dones. Comencem amb el número 4, un xot esportiu que ha generat opinions mixtes, amb un preu de 7 euros i 59 cèntims, que aquest model atrau per la seva economia. Les valoracions són de 3.8 sobre 5. Basades en 43 ressenyes. Els usuaris elogien la forma que dona el gluti i la comoditat de la tela, descrivint-la com suau i extensible. Alguns comenten que la talla pot ser massa ajustada i que el tall de la cama es mou cap amunt, especialment en talles petites. Altres destaquen l'enviament ultraràpid i la sensació de coffee fit que ofereix. En resum, el número 4 és una opció assequible i còmoda, però pot requerir una talla més gran per evitar que el teixit es deslliuri. I entrem al lloc 3, on la cosa canvia. Seguim amb el número 3, una fara modeladora que ha recollit 4.1 sobre 5 amb més de 740 ressenyes. El preu és 16 euros i 98 cèntims. Les usuàries aprecien la gran ajustabilitat, el doble tancament de 6 files i la tela transpirable que modela la cintura com una de llot de dessora. Alguns comentaris indiquen que la faja pot ser massa baixa i incòmoda per a algunes alçades, però la majoria la considera una opció que millora la postura i la confiança durant l'exercici. En resum, el número 3 ofereix un suport ferm i una sensació de comoditat ideal per a qui busca una figura més definida. Si t'estan agradant aquestes recomanacions, dona't d'alta al canal i activa la campaneta per a no perdre't cap nou top de productes. El número 2 és un parell de guants d'entrenament amb una puntuació de 4.2 sobre 5 i 135 ressenyes. El preu ronda 16 euros i 99 cèntims. Aquest model destaca per la seva fibra de carboni que garanteix un agarre ferm, fins i tot amb mans sudades. Les opinions subratllen la durabilitat i la sensació estable a la barra, sense desballar. Alguns comentaris avisen que la qualitat del material no és la millor, però la relació qualitat-preu es manté positiva. En conclusió, el número 2 és una elecció segura per a entrenaments intensos com el cross training o la calania. No t'oblidis de comprovar els enllaços a la descripció per trobar ofertes exclusives i més detalls de cada producte. Finalment arribem al número 1, la millor opció del rànquing. Amb una puntuació de 4.2 sobre 5 i 4.320 ressenyes, aquest model es destaca per la seva qualitat i confort. El preu és 17 euros i 97 cèntims. Les opinions ressalten la comoditat de la tela, la bona terminació i la facilitat d'ús. Algunes usuàries noten que, tot i que sudar és normal, el material no pica i la pressió és adequada per a entrenaments intensius. Alguns comentaris mencionen un petit problema d'olor al desempaquetar, però recomanen deixar-lo airejar abans del primer ús. En definitiva, el número 1 combina un disseny atractiu, una pressió equilibrada i una durada que justifica el cost, convertint-lo en la nostra elecció top. Recapitem. El número 4 ofereix preu baix però pot ser massa ajustat. El número 2 aporta una agarra superior per a pesos pesats. El número 3 modela la cintura amb una gran flexibilitat i el número 1 lidera amb una combinació òptima de confort, qualitat i preu. Quin serà el teu favorit? Deixa el teu comentari i segueix-nos per més guies d'estil esportiu.